justícia climàtica entenem la reivindicació del dret a poder viure en un món amb unes condicions climàtiques que puguin garantir una vida digna. La justícia climàtica té una perspectiva, diguéssim, nord-sud, té una perspectiva de gènere, té una perspectiva de classe social, té una perspectiva també racial. La majoria d'emissions d'efecte hivernacle s'han produït a aquests estats del nord global i, en canvi, les pitjors conseqüències d'aquesta crisi afectarien primer als països del sud global que potser no tenen els mitjans o els recursos per fer front a les pitjors conseqüències de la crisi climàtica. Si podem frenar l'emergència climàtica hauríem d'anar primer a una relocalització de l'economia, és a dir, acabar amb la globalització del consum. Intentar construir xarxes que apuntin cap a la sobirania alimentària, cap a la sobirania energètica. I hauríem d'anar a una economia més orientada a les cures. Fer front a la individualització i a l'atomització de la que estem sent víctimes. Amb una adequació de les ciutats i de l'equilibri territorial de la població, és canviar de sistema de vida i canviar de cultura, canviar de política, etc.